Havia de passar s'ha convertit en la banda sonora d'aquesta candidatura. I és que estos versos expliquen moltes coses. Havia de passar que ens trobàrem la bona gent d'aquest poble, perquè som la bona gent o no? Havia de passar que unírem els nostres colors, després dels últims anys tan grisos. 4 anys de grisos, blancs i negres. Havia de passar que ens juntàrem diferents generacions de progressistes del nostre poble en un mateix espai. Havia de passar que les persones que entenem que la política és de la gent i per a la gent, unírem les nostres forces. La suma havia de passar. I com que havia de passar, ara ho celebrarem amb totes les ganes. Un fort aplaudiment per a tots i totes les que han fet possible esta suma i esta festa de la suma. Un fort aplaudiment. Tu i jo morim de ganes, tu i jo les barricades, tu i jo la resistència. I avui comptarem amb tot un seguit d'artistes, ja vegeu que l'equip de so està preparat per a molts artistes convidats, que amb les seues lletres expliquen els nostres valors. El primer d'ells ve de Pego i ha posat veu a les cançons més reivindicatives de la música valenciana. Ha cantat a la Gossa Sorda. Espera, que m'estan dient pel pinganillo que... Què passa, Vinxa? No, l'he vist. Que no puc vindre, no... Com que a la Gossa Sorda? Però si s'anaven a unir, anaven a reunir-se a aposta per nosaltres. Bueno, no ha pogut vindre, encara, tot i que Josep Nadal, que és el cantant, és diputat de Compromís. Espero que no li hagi agafat un sofoco de tant de cantar Quina Calitxa contra el canvi climàtic. Això només s'arregla cridant a la gent de la nostra candidatura preocupada per l'emergència climàtica, no, Benja? Vinga, doncs... És arreglar-ho, és arreglar-ho. Ho arreglarem un poc, volem cridar a l'escenari a Antonio, a Patri, a Lola, a Tuca i a Vicent Ferri. Un aplaudiment per a tots ells. S'han acabat tardors i primaveres i els tarongers, florixen per febrer i puja la mar, que trenca les barreres i el temps que ens queda s'acaba, s'acaba, s'acaba. He vist que porteu unes coses que és tot el que importa a la gent, no? Què és això que ens importa? El problema és que nos han dit que no xerrem massa, que això va pitjor que els Oscars, i que una fraseta tenim prou. Per una silla verda i perquè en cada naixement plantem un arbre. Per uns serveis socials ben forts perquè cap persona es quedi enrere. Volem una silla verda i que no passi el mateix que a Doñana, a les Tables de Damiel i al Mar Menor. Volem una albufera neta i viva. Porque queremos unas aceras amplias y sin maceteros para poder pasear por nuestro pueblo. Bueno, de moment hem salvat, estem salvant l'actuació, no? Bueno, ara sí, tenim amb nosaltres una rapera del terreno, que ve des d'Almussafes i és... Tampoc? No puc vindre tampoc. Tessa no ha pogut vindre, no? O sigui, per a una de les raperes valencianes, dones, reivindicatives... És una qüestió de pressupost. Ah, ja, el pressupost. Jo t'agrada agrair que m'ho digués abans, també ha passat de demanar-vos disculpes perquè se m'ha retrasat el vol, que he vingut de Mallorca este matí, no hem pogut actualitzar el guió, el pressupost tampoc, però bé, la meva pregunta és, ara qui cantarà Amor a la Valenciana, no? Que és un dels temazos de Tessa, Bueno, no sé si cantaran o no, però hi ha 3 persones que s'estimen molt el valencià, Hi ha unes persones s'estimen les falles, la vela llatina, les associacions del poble, la nostra llengua.
tota la candidatura subestima, però vull cridar a les seues persones per a que ens parlin una mica més. Pere, Rosa, Josep i Joan, un aplaudiment per a ells. Això s'amor a la valenciana, florix l'amor com jasmil en flor. Això s'amor... Nosaltres demanem un finançament just per a tots els valencians i valencianes. Això s'amor a la Un valenciana. finançament just per viure millor i, per exemple, per tindre una educació de més qualitat. Això s'amor a la valenciana. Per una sanitat pública de qualitat. Jo tinc un amor en valencià que t'ha pensat. Un xic molt templat està més bo que el seu carrat. Bueno, no ha pogut ser ni la cosa sorda ni tesa, però ara sí, ara el que ve és bo. Un èxit de la música valenciana des de Gandia. Arriba Pancho de So? Tampoc. No ha pogut ser, no ha pogut ser. Bueno, jo no sé quina classe de festival és que hem muntat, després ja ho arreglarem, sí. Però bueno, jo me sap mal esta imatge que estem donant perquè és que ja, este festival ja apareix un govern de majoria absoluta del PSOE, no? Que fallen les coses, no sap cap on va, però bueno, ho anirem arreglant-ho, val? Jo crec que, mira, com que mos agrada això, podem posar la cançó de la mestra i podem cridar a tots els mestres de la candidatura, que ja sabeu que en tenim uns quants, així que donem la benvinguda a l'escenari a Ana Lucy, a Javi i a Blanca. Bueno, suposo que porteu el valor de l'educació pública, Sí, jo que també soc docent, també me sume. Però mireu, vos proposo una cosa, sí? Com que arriba al final de curs polític, sí? I el que fem és professar a final de curs, és posar les notes, què vos sembla si li posem una nota o unes notes, sí? Li donem el butlletí de notes al govern absolut del selfie. Sí? Us sembla bona idea? Vinga, pues a veure, aneu contant-nos les assignatures que teniu i les notes que poseu. L'alcalde, la guàrdia, inspectors a defendre l'absurd, a donar-li lliçons. Hola, bones pra. Anem a ficar-li un 1 al govern en plaques solars perquè només han ficat una placa solar en 4 anys. Li fiquem un 0 en arbres plantats. Cap. Evidentment, anem a posar un 0 en centres de dia. Un altre 0 en activitats per a adults. Vinga, ara li fiquem un 1 en consultes ciutadanes. Una en 4 anys. Obviamente la ensenyament només en castellà. I, a veure, una cosa, però no sigueu tan estrictes, no? Que estem en plena reforma educativa. Dic jo que en alguna cosa aprovarà aquest govern, no? Sí, no mos passem. Han tret una notassa, un 236 en maceteros XXL. En algo havia d'aprovar. Moltes gràcies, un fort aplaudiment per al nostre mestre. I ara hi ha un poble que brama. Bueno, hem estat convidant o intentant tindre per ací a artistes valencians i ara ve un plat fort del nostre festival, un artista que ha posat melodia a la maternitat, que quasi va a Eurovisió i ha vingut des de Barcelona, o no? Tampoc. Tampoc. O sea, la Rigoberta Bandini no se l'espera, así, ¿no? Tampoc, bueno, quina sorpresa, ¿no? Ya en este moment.
Bueno, jo, la veritat és que ja m'estranyava que el pressupost de Compromís i dels Verds donara per a Rigoberta Bandini. Això jo crec que només s'ho podien permetre la gent del Partit Popular, quan es forraven en la corrupció, que no fa tant, de la Gürtel i amb els seus amiguitos de l'Alma. Igual ells sí que s'ho poden permetre, nosaltres no. Però bueno, nosaltres no tenim un duro per això, però sí que podem cantar Ai Mamà amb les mares i els pares, uns quants mares i pares que tenim a la nostra candidatura, i donem la benvinguda a l'escenari a José, a Laura, a Víctor i a María Dolores i a Primi. ¡Vamos, Lola! Una entesa digna, perquè les famílies es mereixen tindre un projecte de vida. Per a que la joventut pugui emancipar-se i la meva filla pugui moure quan vas de casa. Por defender siempre lo público. La actualización de convenios y la subida de salarios acorde a la vida. I, evidentment, el treball que siga per a tots i un treball de qualitat. Tenim la millor candidatura, ha quedat clar, i necessitem que tota aquesta gent, i quan dic tota són des de 7, fins al suplent, que estiguen en l'Ajuntament a partir del mes de juny. Un aplaudiment per a tots ells i elles. Però ara toca presentar els nostres cap de llista, el nostre cap de cartell, i per fer-ho diferent no els presentaré jo, no? Perquè ja sabeu que soc el germà de Raquel i igual estaria... Però per a que quede tot en casa vull que presenten als nostres candidats, al nostre cap de cartell, les persones que els coneixen millor a nivell humà, perquè ja sabem que són bons polítics, ja sabem que hi ha experiència en l'Ajuntament i hi ha ADN en la política, en aquesta candidatura, i llavors per a que mos expliquen la seva part més humana, ahir es vas demanar un favor a 2 persones que crec que s'han passat la nit recordant-se de mi. Sí, I vull cridar a la primera d'elles. Vull que la persona que presente a Jaume siga la seva mare Vivi. Un aplaudiment per a ella. Bueno, Vivi. Però és un moment que sí, me cago en les llàgrimes. Què mos pots contar de Jaume a nivell humà com a fill? Pues mira, podem quedar, sentar-me i puc estar tot el dia, hasta demà si voleu. Bueno, primer, bona vesprada a tots i a totes. Pues per la gent que no me conega, soc Vivi, la mare de Jaume. Uf, és que és més que estic tremolant-me que altra cosa. Això perquè fa fred. Sí, jo crec que és això. Pues jo a Vicent no el coneixia, però ara no oblidaré d'ell. Duc tota la santa nit sense poder dormir. Em fa mal el cap, em fa mal tot, perquè, vamos, no he descansat gens. El cas és que no sabia com al començar en un paper, estem a dir, dic no, si no, té que ser de cor. Pues bueno, vos diré que el meu Jaume, lo guapo que és, i esos ulls i esa sonrisa que té, què més puc donar? És la persona més especial que n'hi ha en este món.
a part del meu Iñaki, també, els meus nets i la meva nora. Pues és el millor que tinc en este món. A part és molt retreballador, és una persona molt dedicada a tot. El que ell ha pensat en fer sempre ha estat ahí. Volgué ser... És que no m'hi res. Ell m'ha quedat en blanc. Jo crec que el meu cervell ha fet xif i s'ha tancat. Tenia que haver agarrat un pen del meu home i haver-me-lo ficat en el cap, però no ha pogut ser. Pues bueno. És que no me'n recordo. I el tinc allà? Pues, ara quan molta gent no el coneix, altra gent que al començarà a conèixer-lo, veureu lo treballador que és, lo bona persona que és, lo amigable que és en tots, i quan el necessiteu allà estarà, perquè ell és aixina. Aplauso y medio. Dile rescatat a mare, que després no em portaré jo les culpes. Un aplaudiment per al nostre número 2, candidat dels Verds, Jaume Navarro. Seguim al teu costat, ens esplor la força de la proximitat, escut de nord, amb tu ningú es podrà parar. Ara remonta això, saps? Cada dia que passa me xite en un bona nit fi i me'l sé en un bon dia, tete. I per a que veieu que sempre algú, quan me coneix, el primer que me diu és que tinc un somriure que mai me'l lleve damunt. I sos ulls brillants, ja sabeu de que qui li fan és. xilvites. Si hi ha una dona valenta en esta vida que jo he conegut és ma mare. I així l'heu vist. I sense papers, i adelante. I sense dormir. Que se diga tot. I per culpa de Vicent. Que m'ho va dir a nit. Això no n'hi ha dret. Haver-m'ho dit una setmana abans. I jo me prepare, Bueno, jo crec que la podem dispensar ja. Va fer molt bé. Un aplaudiment per a Vivi. Crecerás, te harás mayor y tendrás tus ideas, las mías, las de tu padre, y te darás cuenta de que son mucho más de lo que parecen, de que son una manera de vivir, una manera de enamorarse, de entender el mundo. No tengas miedo de las ideas, porque las personas sin ideas no son personas del todo. Las personas sin ideas son muñecos, marionetas o algo peor. Personas inmorales, sin dignidad, sin corazón. Així teníeu un grup de gent amb idees, les idees de la millor candidatura de Silla, aquella capacitada per a governar el nostre poble. Representen un projecte de canvi, un projecte d'entendre la política de forma diferent, la forma en la que anem a governar el nostre poble. Representen el millor exemple de lo que és tindre valors. Eixe text que he llegit és d'Almudena Grandes, una de les joies literàries que tenim i que junt amb les 13 roses eren dos dels noms elegits per a que canviarem alguns dels carrers en nomenclatura franquista que encara tenim. Sabeu qui va votar en contra? El PSOE. El PSOE de Silla. Així que això pot resumir molt bé on està col·locat. El temps ens ha dit que és moment de sumar, i així estem. Hem sumat en il·lusió i hem sumat en un projecte siller. I l'oportunitat la tenim el 28 de maig, i eixa sí que no torna. I l'oportunitat esta vegada ve en aquesta papereta, la de Compromís i els Verds, units, junts, sumant. Com ha dit ma mare, tinc dos nebots, Eidan i Noah. Noah és la més menuda, que encara va al col·le,
Per sort va al mateix col·le que sa mare, que la meva cunyada Sònia, la qual cosa facilita que la conciliació familiar i laboral del meu germà i de la meva cunyada no trobi molts problemes. Però això no és la realitat de la majoria de les famílies que tenim al nostre poble. El problema que tenim és que al nostre poble les partides de joventut, d'infància, s'han reduït en més d'un 50%. Però la partida de conciliació familiar és de 0 euros. Nosaltres fa unes setmanes que ja vam agafar el compromís de que en el nostre govern el curs que ve començarà amb un servei públic d'escoles matineres. Perquè el que no podem tornar a permetre és que algunes famílies tinguen només 3 dies per a buscar solució i que aquesta solució els coste 140 euros al mes. Creguem que el servei públic i l'administració pública té prioritats i aquesta, per a nosaltres, és una d'elles. Però, clar, és una qüestió de principis. Per desgràcia, hi ha qui no els té. Els nostres principis també ens fan lluitar per unes vivendes dignes, públiques i assequibles. I ho teníem fàcil aquests 4 anys. Teníem un pla, el pla edificant, que venia des de Conselleria. Sabeu qui el va votar en contra? Efectivament, la majoria absoluta. I ahir mateixa arribaven els programes electorals de la majoria absoluta a cadascuna de les cases. La solució seua per a la vivenda és entregar terreny públic a constructores. Se'n recordeu del 2008? Això és l'exemple. Regalar terreny públic per a que les constructores facin negoci. Però no us oblideu, hi ha 2 models. Un, el de ficar 0 euros per a les escoles matineres. El nostre, el d'un servei públic per a escoles matineres. Un, el de regalar terrenys públics a constructores per a que facin negoci. El nostre, anar de la mà de les administracions públiques per atendre vivendes públiques i amb lloguers assequibles. Però això ho teniu que decidir vosaltres. I com he dit abans, l'oportunitat no torna. Recuerdo el primer mítin al que fui. Salió un señor, un tal Julio Anguita, y en aquel día dijo: la primera vez que te engañan, el embustero abusa de tu confianza. Porque las buenas personas somos así, creemos. Pero la tercera vez ya sabes que te están mintiendo. I això és el que passa amb el centre de salut. No hi ha cap paper de sanitat que ens diga que aquest centre de salut que tenim ara i se va dividir en 2, se vaig a reformar després. No hi ha cap paper oficial. Tampoc hi ha cap paper oficial que ens diga que així venen especialitats. No hi ha cap paper oficial, una nota de premsa, i no des de la Conselleria de Sanitat. El que sí diu la Conselleria de Sanitat en el seu document oficial és que este centre de salut el van a dividir en 2. I d'ahí se'n van les urgències i la pediatria. On? Això és el que teniu que decidir. Perquè de l'amunt de la taula hi ha 2 models, no hi ha un. Uns diuen que ha d'anar al costat del Carmen Valero, en un pàrquing de 600 metres quadrats, que naixen 2 plantes, que després ja veuríem si passaria a 4, no sabrem si la reforma se fa quan estiguem dins, si no. En definitiva, naix deficient. Naix amb les mateixes mancances que l'actual ambulatori. Però hi ha altra postura sobre la taula, la nostra. 2 carrers més enllà tenim un terreny de 22.000 metres quadrats per a demanar allí sí totes les especialitats, perquè no cap un centre de salut, n'hi caben 36 iguals. Però el problema és que nosaltres no el volem que ja naixca insuficient, nosaltres el volem en una planta, sense barreres arquitectòniques. L'oportunitat de ficar allí el centre de salut no és únicament per a nosaltres, sinó també per als pobles del costat, que ens ajudaran a fer aquesta reivindicació. Nosaltres tindrem així les especialitats perquè li convenen a tots. Per tant, hem de decidir si volem un centre de referència o una caixa de mistos. I pensareu, clar, és de sentit comú. Com anem a ficar un centre de salut en 600 metres quadrats quan tenim 22.000? Ja. Però que és de sentit comú pensar que aquestes temperatures no toquen ara i que estem immersos en un canvi climàtic.
Doncs hi ha qui no s'entera. A Silla canviem jardins ja consolidats per xespa artificial. Carrers que podem peatonalitzar per asfalt per a que passen a ser carreteres. Els arbres que van morint no se replanten, se tapen en ciment. 100 arbres en 4 anys, tapats en ciment. A nosaltres el verd ens encanta. Perquè frena el canvi climàtic, perquè redueix les temperatures, perquè manté l'aigua, i tenim un problema molt greu amb l'aigua. I per això ens creguem això i portem un pla integral, un pla d'infraestructura verda per a tot el poble, per a crear noves zones verdes, per a recuperar aquelles que han cimentat. Un exemple ràpid del nostre pla d'infraestructura verda és el socarral que hi ha al costat del Carmen Valero. Nosaltres allí volem un bosc, en jocs infantils dins del bosc, en ombra natural, en tauletes. Eixe és el nostre model. Perquè cal preguntar-se, ¿tú qué quieres? ¿Estatuas o una escoleta matinera? Una escoleta matinera, perdó. ¿Tú qué quieres? ¿Un cau de la Rabosa que s'estiga morint i que arreglen una vegada perquè se va fer allí una actuació? O voleu un cau de la Rabosa reconvertit en zona d'oci familiar, com diu el nostre pla d'infraestructura verda? Què voleu? Un centre de salut arrinconat en un cantoner d'un pàrquing o un centre de referència en un terreny de 22.000 metres quadrats? Pues d'això van aquestes eleccions. D'això va el teu vot. D'això va el 28 de maig. Quan arribeu a la urna, penseu, i jo què vull? Si el que voleu és un projecte amb idees, amb valors, amb principis, així teníeu aquesta gent que la va fer realitat. I al capdavant a una persona intel·ligent, sempre amb un somriure i molt capacitada per a liderar el nostre ajuntament. Y ella es la nuestra compañera Raquel. Y con ella Machado, hoy es siempre todavía, toda la vida es ahora. Nosaltres som gent de paraula, així que prenem les urnes de principis, de valors, d'idees, i com deien, programa. Moltes gràcies. Bueno, ara sí que m'estic jugant la pertinença a la família, jo crec que la mitja herència, com a mínim, i vull demanar a Cefe, la mare Raquel, que ens acompanyi en l'escenari. Un aplaudiment per a ella. Un nou futur per a guanyar aquell que estàs. Digue'm els ulls, estem per tu. Jo també vull per futur, que no farà ningú si no fem. Bones per a tots, no sé si podré parlar, però bueno. Millor que jo, sí. Més que tu, sí, espera. Bueno, vull dir que estic molt orgullosa de la meva filla i està sempre preparada per mi, per tot el món, i no sé què dir perquè és massa sabuda de tot. I ara vaig a contar una historieta, perquè al meu net li encanta. El meu net Pau diu, abuela, conta'm alguna historieta de ma mare quan era xicoteta. I jo dic, pues vale, ara te la conte. I va néixer així, este xiquet que ens ha fet patir avui, i li dic, mira, quan va néixer un tio, volia sempre canviar-lo i volia donar-li biberó, i què feia? Li llevava el panyal i si en els dos plenets hasta suïtxe. Així que això no era ajudar-me, però bueno, pobreta volia ajudar-me. I això, molt orgullosa d'ella i ja no sé què dir. Ja me s'ha oblidat, ha passat el Caribi. Volia dir alguna cosa, però ja no m'he dit. Bueno, ja ha pres ajudar, entenc, no? No farà el mateix. I
ara te toca a tu salvar a ta mare d'estapuro. Un aplaudiment per a Raquel Sánchez, candidata a l'alcaldia de Silla. La veritat és que les mares és el més gran que tenim. Els pares també, però és que les mares les portem així. Bona vesprada. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. La veritat és que ma mare, com moltes mares, és una lluitadora des que va néixer. Va arribar del Xemessí als 4 anys des de la Manxa, amb 6 germans, i vivien al barri del Raval, amb un piso compartit. Ma abuela se n'anava tots els dies a la conservera i es deixava en una habitació amb una taronja i una viena de pa. Ma abuelo tingué que moure del Xemessí a França. Ma mare sap el que és la fam i sap també el que és no anar a escola. Ma mare va tindre que emigrar a França i la veritat és que se va guanyar el pa amb tota la dignitat. Ma mare ha treballat moltes hores, a casa i a la taronja. Ma mare ens ha ensenyat a caminar per la vida, a alçar-nos quan caiguem, a despertar-nos amb un bes i un somriure. Dones com ma mare, així en veig moltes. Són moltes les que ens han cuidat, les que cuiden dels fills i de les filles, les que han treballat a casa, les que han fet moltes hores brodant, cosint, a la taronja, a la fàbrica. Tot això sense els drets que hem anat guanyant les dones en democràcia, que ens han costat molt de guanyar com a dones. I així hi ha moltes, i a mi m'agrada dir-los, que són la generació de les grandioses. La generació de les grandioses perquè gràcies a elles, a les nostres mares, a les nostres iaies, a les nostres veïnes, a les nostres sogres, avui estem així, totes i tots, i som una generació que així té endavant, tota la meva generació. Elles ens han cuidat, continuen cuidant-nos i cuiden dels nostres fills, de les nostres filles. I elles mereixen el nostre reconeixement i tots els recursos, tots els suports quan els necessiten, totes les activitats possibles per a una jubilació plena i activa. La veritat que totes elles necessiten que arreglem els carrers de Silla, que rebaixem les voreres i que fem un poble més amable. Totes elles necessiten la millor atenció, perquè elles han lluitat perquè tinguérem educació, per a que tinguérem estudis, per a que tinguérem un treball, i elles també ens demanen un centre de dia. Per tant, elles, a més d'atenció, volen una atenció domiciliària digna i en això estarem per a millorar el servei d'atenció a domicili per a les persones grans, per a que el tinguin quan el necessiten. Nosaltres volem un centre de salut sense barreres arquitectòniques i volem millorar el transport urbà municipal perquè les grandioses viuen en tots els barris del poble. Viuen a Sant Roc, viuen a Molí, viuen a Reis Catòlics, viuen a la Torreta i viuen al centre del poble. Per a totes elles jo vull una atenció primària de qualitat, un centre de salut accessible que puga acollir totes les especialitats. Ho ha explicat molt bé Jaume i jo no vaig entrar en detall, però tenim una parcel·la molt gran i està a Molí de Magalló. I quan Compromís i Esverge fem propostes, ho fem per a millorar la vida de totes les nostres grandioses, però quan ho fem per a vosaltres, ho fem també per a millorar la vida de totes les persones del poble, de tota la societat. Les nostres mares ens han ensenyat a ser bones persones, a lluitar, a perseverar i també a ser bones mares, a ser dones independents, lliures per a decidir si volem o no tindre fills, si volem o no tindre filles i fills. Però les dones com nosaltres, que no hem viscut una dictadura, però hem viscut 3 crisis econòmiques i la pressió dels bancs i estem hipotecades i som les primeres que patim les retallades i els acomiadaments. Per això necessitem governs que trenquen aquests sostres de vidre
les diferències salarials. Volem treball digne per a les dones en els contractes municipals, treball digne per a les persones amb diversitat funcional, treball digne per al personal de neteja, bolses de treball públic per a les auxiliars d'atenció a domicili que el govern del PSOE ha privatitzat. També demanem, també volem i necessitem un programa estable de salut física i mental i d'alimentació saludable per cuidar-nos. Necessitem fer activitats com les que ens ha proposat recentment el professor Paco López i per suposat que volem que ens acompanyen els nostres companys feministes, que ens donen suport, que tenen tots els que tinguen gust per la història, per les arts, per la música, per el patrimoni, perquè sense vosaltres, els homes feministes, com Jaume, com Benja, com Vicent, com Primi, com Vicenço, com Javi, com Jesús, com Josep i molts més, les dones no avancem en igualtat. Volem una societat en equilibri i la volem construir amb vosaltres. I així també hi ha famílies joves i treballadores, i ja ho has dit, Jaume, sabem com de difícil és conciliar la vida laboral i familiar. Per a elles necessitem menjadors escolars, necessitem places públiques d'un any, gratuïtes, necessitem el servei d'escola matinera, un servei públic que ens deixa anar a treballar cada dia amb la tranquil·litat que deixem a les xiquetes i als xiquets en les millors mans. I jo soc mare d'un jovenet de 14 anys. I tenim que posar molts esforços en l'adolescència, perquè són una generació confinada. Quan ells i elles començaven a eixir amb les amigues i amb els amics, la veritat és que començaven a experimentar la vida, va arribar la pandèmia i es quedaren tancats a casa. Ara necessitem treure'ls de casa, de les plays, dels mòbils, de les tecnologies. És urgent posar en moviment tots els recursos d'oci i crear un pla d'activitats alternatives per a cada setmana. I permeteu-me que parli d'un tema incòmode. Tenim un problema de salut mental en la societat i Silla no és una excepció. Tenim joves que pensen en llevar-se la vida i pensen que aquesta és la solució als seus problemes. Necessitem acabar amb aquest drama. Necessitem un govern que li digui als nostres joves que tot té solució, que cada jove és necessari en aquesta societat. Necessari per a la seva família, per als seus amics i per a les seues amigues, i que la mort no és cap solució, perquè deixa un buit molt gran. Necessitem un govern que no retalli aquestes partides. D'ahir la nostra indignació en què la darrera modificació de crèdit d'1,5 milió d'euros en abril, quan ja se sabien totes aquestes xifres, el PSOE no destinarà ni un cèntim a la infància, a l'adolescència i a la joventut, perquè tenim ara un problema i hem d'actuar amb emergència, perquè tenen que recuperar el temps, perquè tinguin experiències positives en l'esport, en la festa, en la cultura, en la música, en la natura, en Europa. I no pot ser que els joves de 30 anys no puguen anar-se'n de casa. Per això tenim un pla de vivenda pública coordinada amb la Generalitat, perquè pública és pública i especulació és especulació. I ja ho ha explicat molt bé Jaume. I no puc acabar sense parlar de Júlia. Júlia, de 8 mesos, filla de Virginia i de José. És la més menuda d'esta Sumafest. I per a ella tenim el repte més gran del mil·lenni. És la lluita contra el canvi climàtic, perquè el seu futur i la seva qualitat de vida, l'aire que respirem i respirarà Júlia el dia de demà, quan siga una grandiosa, depèn de tot el que fem avui. Quan Júlia es faci major i les adversitats del clima siguin encara més intenses que ara, més onades de calor, més pluges torrencials, Júlia necessitarà l'ombra dels arbres perquè seran el seu refugi climàtic, necessitarà més zones verdes. I Compromisos Verds tenim un pla d'infraestructura verda. Este pla d'infraestructura verda d'Emili Martí l'ha tingut el PSOE, però l'ha menystingut. I això no és digne ni té visió. No és l'únic que ha patit l'autoritarisme de la majoria absoluta. I és que quan ja no hi ha conviccions, quan no hi ha projecte, passen aquestes coses. Moltes gràcies a Emili per compartir amb Compromisos Verds un pla d'infraestructura verda que anem a posar en l'agenda política d'este poble, perquè l'emergència climàtica requereix d'acció.
perquè necessitaran tots els xiquets i xiquetes del futur tindre un cau de les Raboses, tindre un parc a Carmen Valero, necessitaran que els parcs siguin els refugis climàtics, necessitaran tindre carrers adaptats a les pluges torrencials, perquè quan es facin majors han de poder mirar enrere i saber que son pare i sa mare i tot el poble van lluitar contra el canvi climàtic per fer-nos la vida més fàcil. Les xiquetes i els xiquets com Júlia necessitaran saber que Silla va traçar un full de ruta, que es va esforçar per reduir les emissions, que va emplenar les taulades de sostres, de plaques solars, reduir el plàstic, cuidant del camp perquè les terres no es quedaren ermes, que Silla va generar una economia de proximitat, que Silla va fer que els comerços locals no tancaren i que les empreses no contaminaren i que la innovació arribara a este poble. Júlia ha de poder pujar a la vela llatina per sentir el vent, per escoltar l'aigua i que li boten les tenques, observar les aus, passejar per el nostre terme per les vies rurals adaptades a tots els usos. Júlia ha de poder anar a peu a escola, per camins segurs, per camins escolars segurs. Ha de poder anar per Silla tranquil·lament en bicicleta. Júlia ha de créixer en un poble solidari, cívic, educat, igualitari, respectuós amb les plantes i els animals, créixer en un poble alegre, festiu i faller, avançar amb els drets de Júlia, però també de Mateo, per ser les persones que vulguin ser, estimar a qui vulguin estimar, ser amiga i amics dels nascuts ací o d'altres continents, i que cap feixista es lleve els drets que m'han guanyant. Quan Júlia i Mateo es facin grans, s'han de sentir satisfets de totes i de tots els que estem ací. Per acabar, jo sols vos vull demanar una cosa. Aneu de casa en casa, de porta en porta, digueu als grups de WhatsApp, les vostres amics i amigues, i també al cafè del mercat, que hi ha un grup de persones de Compromís i d'Esverge que volen, que pensen en les persones i que el fiquen en el centre de l'acció política, perquè ens importen les Cefes, les Vivis, les Charos, les Susana, les Noa, les Júlies, les Vicents, els Joseps, els Mateos. Digueu-los que Compromís i Esverge volen governar este poble. I ara, per acabar, un aplaudiment per a Raquel, per a Jaume i per a tota la gent de la candidatura que ara se mos sumarà a l'escenari. Tenim una oportunitat. El diumenge que ve, un aplaudiment. La fuerza de la proximidad es un honor, amb únic es podrà parar, s'enfrontaran i el compromís de la lluita del que tu vols. Consigues tu val la pena, l'orgull de ser consumes la nostra bandera, somriure amb valentia la nostra. El diumenge que ve tenim una oportunitat per canviar les coses, per continuar millorant-les. Tenim una oportunitat per omplir el poble de color. I tota aquesta gent que tinc al meu costat així darrere són les persones que ho poden fer. La resta, penseu, qui són els caps de llista, qui són les persones que han estat o que poden estar. Mireu-los, són ells. Tenim una oportunitat i no podem perdre 4 anys més. Tenim uns reptes que complir. I ara tenim una altra oportunitat, que és passar-ho bé amb DJ Macondo i fer un mosset i una beguda amb tota la gent de la Suma. Una abraçada, un aplaudiment per tota la candidatura. Moltes gràcies per venir.